Deixeu-me que canviï radicalment de tema per explicar-vos i per parlar d'una història, d'una tragèdia que molta gent havia oblidat o que fins i tot no coneixia. Recordo uns crits molt esgarrifosos. Em sentia a mi mateix cridar, no? Uns crits de... d'auxili, uns crits de... em va la vida, no? Si és que si aquí no em troba ningú. I de repent va sortir l'Helena de darrere meu. I clar, a l'orella, recordo que em va dir, segueix-me. Tranquil, segueix-me. Jo segueixo esquiant darrere l'Helena. Hi ha unes roques molt característiques que em fan fer una S. I de repente em trobo un escenari dantesc, no? Em trobo l'Helena cridant, una llau, i que ha agafat a dos de nosaltres. Josep Maria Vilà, bona nit. Bona nit. Aquest eres tu, i aquesta és la teva història d'ara fa 21 anys, en aquest balandrau infern glaçat, no? Fa mal tornar-ho a recordar en forma de documental? No, impressiona molt. No és que arribi a fer mal, però impressiona molt perquè et remou una altra vegada tot el que vas viure, no?, en aquell temps. 30 de desembre de l'any 2000 i el Pirineu català es va viure una de les pitjors tragèdies. Van morir 9 persones. Tu vas ser l'únic supervivent del teu grup d'amics. I has pensat molt? O sigui, si pensa sovint en el que va passar o un fet com aquest documental ha fet que es torni a remoure tot només? Jo porto 20 anys pensant moltíssim. Sí, no? Sí. Diguéssim que he fet un pacte a mi mateix de convivència. Diguéssim que puc parlar, però no fa mal. Però puc parlar, no ho oblidaré mai, evidentment. I tinc, doncs, en aquests 20 anys he tingut, diguéssim que... superat aquesta tragèdia, em quedava algú pendent, que era fer un homenatge, un recordatori a tots els meus companys. No? Expliquem la història, la recordem. 30 de desembre del 2000. Com i amb qui comença aquell dia? Aquell dia érem 5 amics, que ens agrada la muntanya, ens apassiona la muntanya, i decidim fer una excursió al Balandrau, una excursió que... Qui coneix el Balandrau, qui sap què és el Balandrau, és una excursió, és una muntanya molt senzilla, molt fàcil de fer, que a l'estiu van les famílies. I tot comença, doncs, sortint de Camprodon, vam quedar a Camprodon, els amics, i vam tirar cap amunt, cap a Tregurà de Dalt, i de Tregurà de Dalt vam seguir la pista fins on vam poder el cotxe, vam aparcar un revolt, dos revolts més amunt de la creu de fusta, i allà vam treure els esquís, ens vam preparar, el dia era esplèndid, feia un dia fantàstic per fer excursionisme, esquí de muntanya, havia neu, i res, feia passejar el que ens vindria després. No? Estava previst fer una sortida, un puja-baixa, que es diu, no? Tornar al migdia, gairebé, no? A l'hora de dinar. És correcte, era una sortida d'un dia, d'un matí, i a baix, a dinar a baix. I anàveu amb gent, no sé, l'havies fet al Balandrau, tu, ja? No. Tu no, però hi anaves amb gent que sí, que eren excursionistes que ja l'havien fet alguna vegada? Eren experts muntanyencs, i no recordo si havíem fet el Balandrau, però havíem fet muntanyes molt més altes, no? Amb esquí de muntanya, inclús un està preparant per anar a l'Himàlaia. Imagina't. Ara explicaves, feia un dia esplèndid, esplèndid. De fet, al documental es veuen imatges que durant la pujada algun de vosaltres va amb maniga curta, per tant, feia un dia molt assolellat. Què passa? Perquè abans d'arribar al cim decidiu fer mitja volta i tornar cap avall. Què passa? És correcte. Nosaltres, abans del coll, ja vam veure que la temperatura començava a baixar moltíssim. I lentament, però bastant, bastant ràpid, diguéssim, la temperatura. I la neu començava a estar ja molt dura i vam decidir, escolta, és la primera excursió que fem la temporada d'hivern, no cal tampoc ara aquí fer grans esforços, girem cua i baixem ja, i marxem cap als cotxes. I vam fer això. I comenceu a baixar. I comencem a baixar. Esquiant bé, i tot un plegat, apareix el torb. I de cop i volta apareix un vent... molt fort, que ens tira al terra, no? Però com si algú hagués apretat un interruptor i s'hagués engegat aquell vent, i ens va tirar al terra i va parar.
ens vam mirar tots què ha estat això, ostres, bueno, ens vam aixecar, i una altra vegada va venir el mateix vent, ens va tirar el terra una altra vegada, ens va tornar a aixecar, i el tercer ja no va parar en 10 hores. El mateix vent, amb la mateixa intensitat, la mateixa força, i ens vam trobar enmig d'una tempesta de vent, neu, gel, pedres que et queien a sobre, no veies res, no tenies visió de referències de si estaves anant cap a la dreta, a l'esquerra, amunt i avall, és una cortina blanca que tens davant, amb tota la força del vent que t'empeny cap al terra, no, que et tira, i és impossible, doncs, seguir un camí. No se sentia res, tampoc, no? I a part d'això, no, se sentia el vent molt fort que dominava per sobre les veus dels companys. O sigui, la coordinació era molt complicada si no tu estaves davant de la persona i cridant-li l'orella. Uh-huh. Perquè el vent et matava la comunicació. I comenceu a baixar i, com si no fos ja prou complicada la situació, es produeix una allau? Sí. Baixem i hi ha un punt, doncs, que arribem i ens cau una allau. De fet, afortunadament, diguéssim que jo anava darrere de m'enfilar a Índia, jo estava l'últim, uh-huh. I a mi ja l'Helena, que estava del meu, no ens va agafar, però dos dels nostres amics, doncs, sí, els va agafar, i amb la mala sort que portant encara els esquís i treure una persona d'una allau amb esquís, doncs has d'arribar fins a baix de tot el peu, no? I va ser molt complicat. Afortunadament no els va cobrir la cara, o sigui, es veien els rostres. Una persona la vam poder treure ràpidament, la Mònica, però bastant ràpid, però l'Oriol ens va costar moltíssim, moltíssim, moltes hores. Hores per treure'l. Hores per treure'l. Amb aquella situació de tempesta. Clar, amb una situació de tempesta brutal, temperatures de sensació de 30 graus sota zero, tots blancs congelats, l'aspecte era dantesc, era un aspecte de l'Himàlaia, com veus algun documental que has vist allà. Mm-hmm. Estàvem així tots, i tota la neu que poguéssim treure, el vent la tornava a omplir, no? Llavors, per això era... En quin moment es dispersa el grup i us perdeu de vista? Sí, una vegada traiem l'Oriol, ja decidim, escolta, la clau és, la consigna és, tirem avall, cadascú agafi la seva parella i cap avall. Uh-huh. I ens agafa la nit. I comença a fer-se de nit. Tu anaves amb la Mònica, ara ho explicaves, era la teva parella aleshores. Com es trobava la Mònica? La Mònica estava molt afectada pel fred. La veritat és que estava molt, molt afectada i durant la nit, doncs, ja va... M'era difícil que caminés, i em va dir, no puc més. Llavors, jo l'anava empenyent, estirant, perquè baixés, perquè la consigna era desnivellar i segurament el vent ja no seria tan fort més avall, mm-hmm. I segurament potser arribarem a un poble o a algun lloc, no? Perquè no tenim ni idea on estàvem. Estàvem al torrent de la Font Lletera. Clar. Ho vaig saber després. Expliques també que arriba un moment que et mira i et diu qui ets, no? O sigui, realment estava ja molt, molt malament perquè no et reconeixia. Sí. I es fa de nit. I què passa aquella nit? Doncs sí, la veritat és que la consigna era baixar, però quan ell em pregunta tu qui ets, entenc que la cosa està molt malament i que no podíem seguir baixant d'aquella manera a l'esperada. I era nit, el vent seguia bufant, molt de fred, i decideixo parar. Deixo de parar i trobo una roca que justament la tenia a la meva esquerra. Em poso jo darrere i creu els dits. Com és que la Mònica no et coneixia? Això és per culpa del fred, de l'estat amb el que estava de congelació? Exacte, és un efecte de la hipotèrmia tan severa que estava allà afectant, ens estava afectant, no? Uh-huh. I era preàmbul, doncs, d'un final no agradable. No? Sí. La Mònica no se'n va sortir aquella nit. No se'n va sortir. I tu, enmig d'una tempesta, es fa de nit, segueix el vent bufant fort i quedes colgat ple de neu per damunt, no? Sí, jo em poso darrere la roca i em deixo cobrir de neu i em quedo tapat, sepultat per la neu tota la nit. No? I t'adorms de l'escoltament. Jo estava extenuat de tot l'esforç que havíem fet tota la tarda i tota la nit i m'adormo, tanco els ulls i m'adormo. Podia no haver-me aixecat, no? Mm-hmm. No haver-me despertat, podia haver mort. Tu recordes el moment en què et despertes, que suposo que el que veus és tot neu, no? Sí. Recordes fosc, aquell moment? Tot fosc. Em desperto i noto... El primer que noto és que ja el vent no el sento. Uh-huh. Veies el sol? Feia sol? No, encara. Era molt de matí, no arribava la llum encara on estàvem, uh-huh. Perquè és un torrent, estava
I surto de, amb esforç, perquè tenia molta neu acumulada a sobre, surto i veig que ja és de dia, diguéssim que el sol està a punt de sortir, veia la llum a les carenes, a dalt dels cims. Era fosc a la vall, on estàvem, al torrent, però no havia núvols, no havia vent, dic, i supera la nit, tira cap baix i busca ajuda. A més, expliques una cosa que dius, a la vida sempre, al final, acabes trobant algú que et pot ajudar. I tu allà estaves sol. La Mònica sí. Ja no hi era, els teus companys tampoc. I què et passa pel cap? És molt de la solitud que coneix, té impotència, perquè aquell vent t'està esclafant, no? I no pots fer absolutament res. I no pots demanar ajuda, no pots venir, escolta, veniu aquí, perquè és que és urgent que vingueu aquí a treure'ns d'aquí. No pots fer absolutament res. És una sensació d'impotència i de solitud tremenda. Quan et despertes, després d'haver estat cobert per la neu, comença el dia, dius que encara no hi ha sol, però que no hi ha vent, comences a baixar, a travegar, entenc. Com et trobes tu físicament? Jo estic una sensació d'adrenalina pujadíssima, amb moltes ganes de... Molta energia, sobreenergia, no sabria dir-te, de sortir d'allà ràpid. I començo pues, a baixar de forma també que és agradada de saltar, no? Saltar salts d'aigua, perquè era un barranc allò, era un barranc. I no em trobava, no tenia la sensació de trobar-me malament físicament. Sé que els peus no els sentia, tenia símptomes d'hipotèrmia a les extremitats, però molta energia de supervivència. Sents helicòpters? Sí, quan estic... O sigui, baixo i em quedo col·locat en un gorg, em quedo parat en un gorg, que no puc ni pujar ni baixar, i tenia dos parets, dreta i esquerra, estava en un forat, i sense avançar, i passo doncs, aquell segon dia en aquell gorg, sentint helicòpters, però el sentia molt amunt. Passava molt amunt i molt ràpid. Que tu et pensaves que igual t'estaven buscant a tu i a la resta de companys, però després vas saber que no et buscaven, a tu, no? Sí, sí. Que estaven buscant a uns altres excursionistes. Ho vaig saber després, sí. Nosaltres encara no ens estaven buscant, no estàvem desapareguts. Clar. Per tant, es torna a fer de nit, l'helicòpter ja no vola, ja no el sents, i tu has de tornar a passar una segona nit allà sol. Amb quines condicions? Com eren? Bueno, no tenia quasi res d'abric, no tenia menjar, no tenia... Les condicions eren precaríssimes per passar una nit, una altra nit, a l'intempèrie, amb aquestes temperatures, crec que estàvem a menys 5 sota zero, i sobre un gel d'un gorg, un riu gelat. Per tant, situació molt crítica una altra vegada, i dic, bueno, tinc que passar la nit aquí, com sigui. Estem parlant molt de les condicions meteorològiques, de les físiques, perquè tenies els peus congelats, estaves potser no tan cansat com la nit anterior, però estaves esgotat, però... I anímicament, tu ets capaç de recordar com et trobaves anímicament, havent passat el que havia passat amb la Mònica, amb els teus companys que no hi eren, després d'haver viscut un temporal de vent i neu tan bèstia com el que vas viure? Sí, jo... És l'instint de supervivència que un té. Sí. Jo, la meva experiència, no sé si això és el que passa sempre, doncs, tenia una cuirassa emocional molt forta. Jo no vaig plorar la mort de la Mònica. Jo la vaig viure molt malament, aquell moment, però no la vaig plorar perquè estava en un estat de supervivència. Per tant, la meva part racional estava activíssima i la meva part emocional estava totalment anul·lada per poder sobreviure d'allò, no? I el meu cap sabia que si jo em dedicava a plorar, no tenia energia per pensar i gestionar la sortida d'allà. Va venir així. I de fet, el plorar em va venir 3 dies després del rescat. O sigui que era molt fort aquell estat, no? I començava a fer-se altre cop, no? Començava a passar les hores, els helicòpters no et trobaven i tu et disposes a passar una tercera nit i penses en que serà l'última nit que passaràs allà, perquè et deixes... Penses fins i tot en que moriràs, no? Sí, jo fins aquell moment, fins al tercer dia, no tenia la sensació de que em tocava morir-me. Tot i que havia passat la primera nit molt malament amb el torb i veia amb els meus companys. Però aquella tercera nit, en aquell gorg, ja després de 3 dies, esgotat, amb una hipotèrmia severa, i estava, em van treure d'allà amb 30 graus,
corporals, estava molt cansat, deshidratat, i veia el sol que una altra vegada es tornava a pondre i que havia passat una tercera nit, i allà ho vaig tenir clar. No passaràs una tercera nit. I abans de que... I encara amb llum, em vaig disposar, doncs, a sortir d'aquella situació. No sé si... No dic... Vaig a morir-me, simplement vull perdre el coneixement, vull no evadir-me d'aquí, sortir, i ja està. I em vaig tornar... Tenia una escletxa, aquella roca de l'esquerra, a la paret de l'esquerra, i allà em vaig posar, vaig tapar la cara, vaig tancar els ulls i adéu vida. Adéu vida. Però, de cop i volta, apareix un helicòpter. De cop i volta sento un soroll molt familiar, no?, els helicòpters, que estan volant tots aquells dies, però el sento molt fort i el sento constant. És a dir, que estava allà. Hi havia un helicòpter que estava allà mirant. Sí, em trec la gorra, obro els ulls i em trobo un helicòpter de bombers groc, preciós, davant. Li diem al Francesc Carola que s'assumi a la conversa i ens expliqui el Cisco. Tenim el Cisco per aquí, que el Cisco era el cap dels GRAE, dels bombers de Camprodon en aquell moment, és qui va coordinar tot el rescat. Hola, Francesc. Hola, bona nit. Cisco, m'han dit que et digui Cisco millor. Sí, tu ets millor. El Cisco ja, sí, de tota la vida. El Cisco de tota la vida. Increïble aquesta història que avui hem ressuscitat novament, no? I que tu vas viure tan de prop, Francesc. Sí, Cisco. Jo aquells dies, ja l'he explicat ja diverses vegades, perquè amb en Josep Maria justament aquells dies no el vaig veure, perquè l'helicòpter directament ja el va portar a Can Davano, Barcelona, i jo aquells dies a muntanya hi vaig pujar-hi poc, perquè justament el dia 3 de gener es va morir el meu pare. Uh-huh. Per tant, jo em vaig quedar molt a baix organitzant, i amb les famílies i amb tota l'organització. Però bé, és evident que un fet com aquest, de moment no l'havíem viscut mai i gràcies a Déu que no l'haguem de viure mai més. Sí, sí, una gran tragèdia. A més, expliques al documental, Francesc, una cosa, que és que vosaltres buscàveu uns altres excursionistes, no els buscàveu amb ells, i quan els trobeu, dius, bueno, ja està, ja, tema resolt. I tot un plegat us diuen, no, és que n'hi ha cinc més. És que nosaltres, de fet, no en diem el Balandrau. El Balandrau va ser el famós perquè, esclar, ells van ser set persones. Oh, uh-huh. Que set persones ja pot tenir la seva importància, o té la seva importància. Però nosaltres era el 30 de desembre, que ens van avisar per les dues persones, l'Àngela Roc i el Jordi Guerrero, em penso que es deien, que van tenir el problema dalt al cim del coll del Comodorri. Uh-huh. I, bueno, nosaltres vam començar per allà. Vam trobar l'endemà, aquella nit, va haver-hi aquella sortida, diguem-ne, quasi heroica dels tres graes que se'n van fins al refugi. Després al refugi els diuen que hi havia dues persones més que no havien tornat. I ells van passar entre els dos grafajols, van pujar per aquell coll per veure si trobàvem els escaladors, van baixar al coll de la Marrana per veure si trobàvem els escaladors i van saltar cap al coll de Comodorri per veure si trobaven l'Àngela Roc i el seu company, i tampoc els van trobar i ja van baixar fins a Camprodon. Per tant, l'endemà matí vam haver de tornar-hi. Clar, explicava el Josep Maria, diu que la tercera nit ja es deixa com anar, tu, que acabi mm-hmm. d'una vegada això. I aquell helicòpter que ja se'n anava, diu, hosti, fem una altra passada, va, fem-la un altre cop, a veure si veiem alguna cosa. I el van veure. Sí, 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 va ser el responsable que teníem allà, que era el cap de la regió, l'Antoni Güell, va dir, l'últim helicòpter, que baixi, amb vol rasant per dintre el torrent. I amb el vol rasant per dintre el torrent el van veure amb ell. Saps aquelles caramboles? Doncs això és una carambola. Què vas fer quan vas veure els...? Vaig intentar saludar amb els braços, el que podia, perquè no tenia pena, forces, ja, no podia aixecar ni res. I vaig entendre que m'havien vist, perquè vam estar com mirant-nos cara a cara, no?, molta estona. Van marxar l'helicòpter. Recordo que l'helicòpter va marxar, o sigui, dic, jo crec que m'han vist, no? Passa que anaven a buscar l'expert en grua, no?, el Santi, i em vaig quedar una mica... Bueno, però vaig sentir unes veus de bombers que estaven aproximant-se, i van ser unes veus que sempre recordaré, no?, perquè feia fos molts dies que no sentia veus humanes. Ah. I em deia Josep Maria, no sabia com em deia, tranquil, que ara venen per tu. Que t'hem vist. Està tranquil i va venir. Cisco, explica'ns quines dificultats hi havia en aquest rescat, perquè, clar, el torb existeix i és, bueno, els que fan muntanya ja saben que hi ha el torb i que
pot ser molt, molt, molt virulent, però el d'aquell dia, allò no havia passat mai. Amb aquella intensitat, jo no crec que ningú de nosaltres ho haguéssim viscut. N'havíem viscut de torns, i passar algun coll així estirat a terra ja ho havíem fet. Però, home, la intensitat d'aquell dia... Perquè, a més, es va donar la casualitat que el 23 i 24, Vallter i el sector d'Ulldeter van caure uns 70-80 centímetres de neu. Clar, 70-80 centímetres de neu, en fred, que aquella neu no va cohesionar, o sigui, va quedar allà així, tal qual. I el dia que va venir aquell vent, amb puntes de 140... 140 quilòmetres per hora. Sí. I possiblement alguna punta va donar més, perquè aquestes puntes les donava l'estació meteorològica que hi ha en el refugi vell d'Ulldeter. Esclar, a dalt, a les carenes, segurament que n'hi havia més. Però bé, ens hem de regir amb el que ens deia oficialment allò, però esclar, amb puntes de 140, amb que s'aixeca tota aquella neu, més la neu que pugui portar i els trossos de gel, per ells va ser un infern. Bueno, és el que explicava, no? Que entre que no sents res i que no, el vent et llença de tot, sí, amb una força tremenda... Sí, sí, això, empedrades. Empedrades. Com a experts, bombers i amb rescats, es pot preveure que un torb tindrà aquesta virulència? A bombers no ho sé, però esclar, això en Jordi Cruz, que és una mica el responsable d'aquest suflet que estem visquent, sí, de fets del Balandrau, esclar, ell de seguida explica Jordi això. Jordi Cruz és un, deixa'm que expliqui, si és un meteoròleg, sí, que va escriure el llibre Tres nits de torb i un cap d'any, eh? Sí. Perquè clar, això va passar justament en un dia, no? Que sí. Un 30 de desembre, 31. I és clar, a l'època la previsió era la que era, com nosaltres els nostres medis teníem els que teníem. I avui la previsió és molt diferent i nosaltres els nostres medis també són molt diferents. Clar, és molt diferent, no? Ah, és evident, en aquella època en Jordi sempre explica que, és clar, cobertura allà dalt, ara no n'hi ha. Però és que en aquella època, amb aquells telèfons que teníem, quasi era allò, el famós zapatozo, aquell, sí, d'això, què volies trucar? I a més, si treies els dits dels guants et quedaven glaçats, en aquell temps. Per tant, es va preveure vent, però no es va preveure aquesta intensitat. Deia, quina era la gran dificultat d'aquest rescat? Perquè deies que havia caigut molta neu, i clar, això... l'endemà per trobar-los i per treure la gent d'allà... El primer dia, els del coll de Comodori va ser fàcil, al seu coll no hi havia neu. El vent s'havia endut tota la neu, els vam localitzar a seguida, i mentre els Mossos feien les seves actuacions judicials que tenen que fer ells, és evident, nosaltres vam dedicar-nos a buscar els altres dos, l'Enric Llàtzer i en Lluís Tripiana. I quina va ser la casualitat? Que trobem en Lluís al refugi de Comodori més una parella de Sant Cugat. Bé, llavors acaba això, traiem les dues víctimes, les portem a Camprodon, servei funerari se'n fan càrrec i nosaltres ja tranquils. A la tarda, per casualitat, un grae, que mentrestant l'helicòpter estava buscant l'Enric Llàtzer, per casualitat un grae es troba amb l'Enric Llàtzer allà al mig del bosc de Comodori i que li deia que era francès. Li parlava en català, però li deia que era francès. Això sí que sabem que quan arribes a un estadi d'hipotèrmia perds el nord. Allò que deia això, abans Josep Maria, el Josep Maria, no? Sí. Perds el nord. I aquell va perdre el nord, que li deia que era francès i encara havia parlat català. Bé, el trobem, els evacuem, ells quatre, o sigui, el Llàtzer, en Tripiana i la parella de Sant Cugat, ells sí que van anar a Can Davano i van acabar a Can Davano fent el que els hi van fer. Se'ns havia acabat el rescat. Ja. Tots preparant el fi d'any, la festa de fi d'any. I la festa de fi d'any es va arribar a les 7 de la tarda. Quan ens avisen que hi havia tres persones que havien anat amb un vehicle a fer esquí de muntanya al Pirineu Oriental. Imagina't. Puigcerdà, Costa Bona, busca'ls. En un dia com aquell, i què va ser? La gent que estava de guàrdia van ser els que van treballar a buscar-los, i allà a les 11 de la nit els van trobar el cotxe d'en Marí, d'en Miralles i la Belsa, i els seus. Que hi havia un altre cotxe que... Sí, i llavors els Mossos van localitzar les seves famílies. Per tant, ja els teníem tots allà dintre. Durant molt de temps, tu, Josep Maria, a més ho expliques també, et senties culpable per haver estat del teu grup d'amics l'únic supervivent. Però clar, la vida continua. Com ho has pogut superar tot plegat? Quin exercici has fet mental? És un sentiment que vaig tenir els primers anys. Em sentia responsable d'haver sortit d'allà i ells no, no? I haver-los deixat a la muntanya és dur. És dur tornar a la normalitat pensant doncs, que t'has deixat quatre companys allà. No? I com tots els fets i com la vida continua i has de pues, tirar endavant, doncs jo sempre he explicat la història i he volgut enfrontar-me a la història no, i controlar-la, no que ella em controli a mi, per tant no volia fantasmes, i ho he explicat
moltíssimes vegades i això, he arribat a un pacte de convivència, de no dolor, puc explicar-ho bé i fer la vida que ens mereixem, no? Has tornat al Balandrau? El vaig fer el 2013, sí. Va costar tornar-hi o no? Mira, i en aquest ànim meu d'entendre les coses i enfrontar-se, és jo el primer estiu, l'estiu del 2001, vaig anar, no al Balandrau, sinó vaig anar a la Font Lletera a entendre per on havia anat, a resseguir tot el recorregut que havien fet, a entendre doncs, on va acabar la llau, on vaig passar la primera nit, on vaig passar la segona nit, i això va ser dur, però jo crec una inversió important per superar tot els... Una teràpia, tota la tragèdia, en una certa teràpia, manera, una cura. Clar. Els perills de la muntanya, Això, els que us dediqueu a fer rescats... clar, fixa't que en Josep Maria anava amb un grup d'excursionistes i aquell dia que el Torb va agafar tothom desprevingut, hi havia molta gent que estava fent excursions i que eren experts muntanyistes. Però una de les coses que dius és m'agrada la muntanya, no?, perquè és imprevisible. Però clar, això realment no ho havia pogut preveure ningú. Els perills de la muntanya té això, no? Francesc, bé, és que el perill zero, el risc zero, ni a muntanya ni a la vida normal. Ah, no, sí, clar, sortim, i tant. Sortim aquí, ens entrebanquem amb un cable i ja ens han trencat un peu. Correcte. Per tant, a la muntanya aquest risc no existeix, però, esclar, per dir-ho d'una manera, l'agreuges una mica, perquè tens més risc. Tot i que, no, que pots anar molt ben preparat, veiem molta gent que molt preparada també tenen els seus accidents. Per tant, si no hi ha el risc zero, l'hem d'assumir. I si l'hem d'assumir, l'hem d'assumir amb conseqüències. Afirmatiu, Siscu. No? Quants anys portes? Això és el títol del llibre del Siscu, perquè quants anys portes coordinant rescats de muntanya? 47 vaig estar. 47. 47. Anys. Vaig entrar amb 18 anys, que aquella època no érem majors d'edat, i el meu pare va poder signar perquè entrés, ho diré, amb la llengua de l'imperio, a la Cruz Roja Espanyola de Barcelona, Brigada Alpina, Destacamento de Camprodon, perquè aquella època s'havia de dir així o no es deia. I jo vaig començar amb ells. En el 78 vaig entrar a bombers voluntaris del municipi de Camprodon, en aquella època municipi, i després es va fer un trasbàs de municipis, els que van voler, a Generalitat. I llavors vam entrar a Generalitat. Per tant, com que ja estava en el món del rescat, també vaig entrar en el món del rescat a dintre bombers. Diries que aquest és dels més complicats? El que més. El que més, el que més, el que més. Ah. Jo sempre explico que el dia que ens va tocar buscar-los amb ells, jo vaig pujar el jefe que teníem, em va dir, tu que coneixes el territori, agafes l'helicòpter, puges allà dalt i a veure què hem de fer. Teníem 9 persones allà dalt. Jo arribo allà dalt i aquell sector que me'l conec, que hi ha una pista forestal, que hi ha un refugi, del refugi només es veia el teulat. I el refugi deu fer cap a 3 metres d'alçada, més el teulat. Ah. I a la pista forestal no hi era, no existia. No existia. I jo quan vaig veure allò vaig dir, bueno, com que tenim molta gent, per sort vam poder tenir molta gent, vam començar a distribuir gent. Inclús hi va haver gent que va tornar a baixar al refugi de Coma de Vaca perquè per aquells atzars del món, no ells l'endemà no haguessin baixat a Coma de Vaca, ens haguessin trobat que haguessin estat allà. Va ser com amb el senyor Marí, el vam trobar el primer, que ja ens vam situar perquè en tros més avall ells havien deixat esquís i pals. Sí. O sigui, llavors ja vam situar tot en el torrent de Folladera, els vam situar tots amb ells allà dintre ja. Josep Maria, tu quan t'assabentes que la resta... Tu, el de la Mònica ho sabies, però que la resta de companys també havien mort allà. Jo vaig veure, evidentment, a la Mònica, vaig veure l'Oriol, i em també vaig suposar que l'Helena i el Pep estarien també. I que allà doncs, havia sigut una tragèdia tremenda, no? I jo anava a ser el següent, vull dir, em tocava també aquell tercer dia, ja dic, però bueno, vaig tenir sort. Vas tenir sort. Quina relació hi ha hagut després amb el bomber que va baixar, no? L'expert que va baixar... Com es diu, perdona? Santi. El Santi, que va baixar a recollir-te i et va agafar. Com va ser aquell moment? Una alegria amb mitges, no? Però sí, va agafar, jo no tenia forces, ell va fer tot, no? Va fer una abraçada i no me la va deixar de l'abraçada fins que vaig estar a la plataforma de l'helicòpter, no? Perquè no podia ni abraçar-lo, no tenia forces. I va ser una abraçada de vida, no? I tant. Bueno, de fet, tu comences a comptar els teus anys des d'aquell dia que vas tornar a néixer, no? Jo vaig tornar a néixer el dia 1 del mes 1 de l'any 1 del segle 1. O sigui, és una data maca, però bueno. Sí, allò va ser tornar a viure i la meva vida després doncs, sempre ha fet una referència de quan era des de llavors, no? Clar. Sí, i tant. La tinc com a referència. Estem parlant tota l'estona del documental Balandrau Infern Glaçat. És un documental que obre el Festival Docs Barcelona.
aquest mateix dimarts i el podreu veure després al Sense Ficció d'aquest dimarts. Barcelona, Balandrau, Infern Glaçat, està coproduït per TV3 i, com us dic, forma part del Festival Docs de Barcelona. L'heu vist? Ja l'has vist, tu? L'he vist. T'ha impactat? Molt. Molt. Jo també. Impacta molt. Està molt ben fet. Molt, eh? Molt, sí, perquè, a més, hi ha les persones que bueno, ho podeu explicar i, a més, s'ha recreat amb actors amb unes imatges que... Sí, la recreació és brutal. És brutal, la recreació. És allò, és transmet el que jo vaig viure. Sí. Sí, l'has vist, tu, Siscu? No. Tens ganes de veure'l dimarts. T'agradarà molt, no te'l perdis. Bueno, sí que em van tenir moltes hores parlant i declarant, per dir-ho així. Sí. I jo vaig dir, aquí em teniu tantes hores i sortiré 3 minutets. Això, els de la tele, som tremendos. Fem explicar moltes coses i després retallem. Ja, deixa que t'expliqui una cosa al Josep Maria, que li has demanat. Sí. Quan vas veure que baixava aquell... Jo ara en aquest moment pensava, no, va veure que li baixava un àngel del cel. Oh, i tant. Sí, és veritat, en Santi. Tal qual, sí, un àngel. En Santi convertit en àngel. Doncs escolteu, no us perdeu aquest documental, eh? El Balandrau, Infern Glaçat, cobra el Docs, com diem, i que podreu veure el dimarts al Sense Ficció. Vull preguntar als companys que tenim aquí, perquè jo, abans de començar aquesta conversa, jo deia, vull recuperar una història que per molts és desconeguda, però que fins i tot potser molts hem oblidat, no? Això era l'any 2000. No sé si és perquè van ser aquelles dates en què hi havia un cap d'any per dir al mig i... No sé si és una... Tu, Barbeta, recordaves aquesta història? La veritat és que ho he recordat perquè el fax, diguem-ho, m'ho ha recordat. Clar. Sabíem que el tema del torb i tot això. Jo, clar, he anat reflexionant sobre això i li volia fer una pregunta al Josep Maria, no? I tant. Ha parlat de que vas tenir un punt, diguem, de culpabilitat, de complex de culpabilitat, no? Clar, jo m'imagino que t'has preguntat per què ells no i jo sí. No? Mm. I això suposo que d'alguna manera t'ha trastocat la teva relació amb el destí, amb la providència, la teva relació amb la vida i amb la mort. En quina mesura t'ha afectat aquesta, inclús una relació espiritual, diguem-ne, no? Bueno, és un sentiment, com explicava abans, no? Estrany, perquè realment... El culpable és un fenomen meteorològic que es diu torb. Mm. Sí. Però ets l'únic que... No, està clar que culpa no tenies cap. No en tenia cap. Però ha passat una cosa que a tu t'ha canviat la vida, diguem. No? Sí, evidentment la vida em canvia radicalment i tinc que afrontar uns fets, no? I una nova vida de remuntada i d'estar convivint amb aquella tragèdia, no? En el meu cas personal, jo he sortit, deixa'm dir-te, reforçat cap a la vida, no? Soc una persona més optimista, més amant de viure, que sap el valor de la família, el valor dels amics, això que van ser un pilar fonamental per tirar endavant, no? De provar noves coses a la vida, de viure la vida d'intensitat, d'estar allà i vivint al màxim, no? Això, davant d'una tragèdia, jo m'ho he pres en aquest sentit. Altres persones potser no han sigut capaços o el que sigui. En el meu cas és aquest. Per tant, jo et visc aquella tragèdia dura, l'he superada, però m'ha reforçat. Estic una persona més forta, més confiada, més amant de la vida. Però tu has arribat a una conclusió de per què tu et vas salvar a diferència dels altres? No. Mm-hmm. No, estàvem en les mateixes condicions. Yeah. Un component genètic, possiblement. Metabolismes diferents que tenim, i soc més resistent, aguanto potser més temps. Però les condicions eren per igual per tots. Yeah. Per tant, no tinc explicació més que la part... Bueno, però vull dir que si això té una dimensió, llavors, i tot és una altra dimensió, deia espiritual, no? No sé, l'àngel de la guarda. Sí. Oriol... Jo, per motius familiars, pujo sovint a Ribes de Freser, la meva dona està allà, i sempre hi ha dues coses que es diuen a l'hivern. La primera és el tanto, quan agafis el cotxe, i la segona, la que fa una mica de vent i ha nevat, el tanto amb el torb. I ara entenc realment la dimensió que té el fenomen. M'he apuntat una frase teva, Josep Maria, que m'ha impactat moltíssim, que és que se't va desactivar una mica la part emocional per sobreviure. I crec que és una de les experiències més fortes que es poden tenir. I llavors també tenia una pregunta pel Siscu, que és que últimament, i això suposo que coincidiràs amb mi, hi ha hagut un boom de les curses de muntanya, un boom de les excursions, tothom vol ser Kilian Jornet, malgrat que, per descomptat, no tothom pot ser-ho. No sé si en els últims anys
has detectat, o podries haver detectat, que hi ha cada vegada més rescats per imprudències al muntanya. Gent que s'hi acosta segurament sense tenir clar què t'hi pot jugar. No dic que un cas tan extrem com aquest, ni molt menys, perquè això és veritat que és excepcional, però sí gent que veu determinades coses, televisió, xarxes socials, alguns exemples a Instagram, Kilian Jornet mateix, com deia, s'hi troben, no saben com gestionar-ho, i llavors heu d'entrar a persones a salvar-los. Bé, nosaltres sempre expliquem una cosa, que els que tenim aquesta edat ja pujada, havíem de començar en els clubs. I en el club tu començaves amb gent més gran que tu, que gent més gran que ells els havien ensenyat com, explicat com s'havia d'anar a la muntanya, això que et diuen els de Ribes, el dia que hi ha neu nova i vent, compte que si te'n vas cap allà. Doncs tot això ho teníem. Ara no hi és això. L'efecte Kilian, jo sempre dic que per mi no és un efecte Kilian, és la inversa de l'efecte Kilian. Els que tots volien ser en Kilian, però és que en Kilian n'hi ha un, o dos al món, no n'hi ha més. Per tant, nosaltres hem de ser capaços de gestionar les nostres capacitats. I aquí és on moltes vegades tenim problemes que la gent falla per aquest sector. El qual no vol dir que no siguin capaços de fer allò. O experimentats, fins i tot, no? El problema és que no hi ha formació. Si la cosa anés amb molta més formació, he de dir que, sobretot a la part d'hivern, sí que ja hi ha molta més consciència amb la formació sobre llaus, sobre la manera de desenvolupar-se amb esquí de muntanya i tot això. A la d'estiu, i ara hem viscut, o estem visquent, una pandèmia. Què ha passat? Jo sempre explico, ara aquests dies ho explico sempre. Abans venia un pont llarg, com serà el proper a Barcelona, 3 dies, agafaven un avió a Praga, Milà, Londres, no sé què, no sé quantos. Ara tot això no hi és. I, per tant, la gran urb de Catalunya, que és Barcelona i els seus voltants... Hi ha molta gent que va a la muntanya. Tenen que anar a un lloc, i on van? O bé, com dèiem fa una estona, el botellón a la platja, o se'n van a la muntanya. I, esclar, si se'n van a la muntanya, tenen riscos, és evident. El que passa és que nosaltres sempre critiquem que és que la federació, l'efecte, sobretot, apreta molt perquè la gent passi per estadis de formació. Iva. Doncs volia enllaçar amb això d'una banda, amb aquesta massificació. L'estiu passat ho vam veure. Sembla que eren imatges del Pedrafort amb aquelles cues i fins i tot suposo que per vosaltres deu ser fins i tot una mica trist, no?, de veure aquesta massificació. I us volia preguntar, tu abans explicaves que malgrat tot això, després has tornat a la muntanya. Jo soc una persona bastant poruga i a mi tant la muntanya com el mar em fan molt de respecte. I vaig, i em gaudeixo moltíssim, però amb tot el respecte del món i com a de ciutat. Què us dona la muntanya i encara pot donar-ho amb aquesta massificació? Bé, a mi sempre m'ha agradat moltíssim la muntanya i no sé què em dona. L'aire, la llibertat, assolir objectius de cims, això és el que més m'agrada. Hi ha un instint de superació de... Vull dir, els pixapins, anem a la muntanya, agafem una mica d'aire i ja està. Vosaltres aneu molt més enllà. Heu de pujar fins a dalt, heu de fer aquelles fites. Exacte. Són objectius de cims, no? I ara tinc que pujar-lo, no? I ara després faré aquest altre, i ara faré aquest altre, i ja tinc tots fets, no? I està en un ambient super maco, de paisatges, d'animals, de vegetació... És espectacular. Però, bueno, estàs en un entorn que no és un entorn hostil, en el sentit que no tens bars per agafar una aigua quan vols, ni menjar quan vols, i et gira vent, et gira pluja i has d'estar preparat. Una mica aquí, per mi, el documental pretén també, entre altres coses, és conscienciar tota aquesta gent que ara, i més que ara, amb la pandèmia, que tots sortim a la muntanya propera, que és els Pirineus o per Pirineu, que prengui molta consciència que és molt més imprevisible del que un es pensa, la muntanya. Per tant, s'ha d'haver preparat materialment de saber on vas, el temps que necessitaràs avisar que tothom sàpiga on vas. Aquesta és una part educacional, que deia abans el Cisco, que hi ha gent que pensa que això és anar a fer un passeig per la ciutat. No és això. Això que explica el Josep Maria, ara vaig amb tu, Roger. Tu dius, clar, l'any 2000 quins telèfons teníem? Si això hagués passat ara, amb el tipus de telèfon que tenim i amb el que portem, hauria sigut més fàcil localitzar-los? Ara fem molts de rescats via telèfon. Via telèfon. Via telèfon, però és clar... El que sap fer funcionar un telèfon d'aquests, et passen la ubicació que tu tens. Per tant, a partir d'aquí, ens trobem moltes vegades, ara jo ja no hi estic, però quan encara hi estava,
que et deien, va, molt bé, et donava les coordenades, en el nostre pantalla, en el mapa que tenim, et sortia, va, el tenim aquí, aquesta persona. Llavors tu en el mapa veies, doncs mira, camina 50 metres de desnivell amunt i et trobaràs el camí, diguem-ne, un puesto de Núria, i ja està, ja tindràs el camí. De tota manera, tu arribi. Quan hi arribis i et tròpigues segons, telefones, perquè nosaltres independentment sortirem, per no atreçar el rescat suposant que ell no se'ns hagués sortit. Perquè, clar, si tu trigues mitja hora a sortir i llavors al cap de mitja hora ell et diu que no se'n surt, tu has perdut mitja hora. Per tant, és allò de dir, tu fes... Ho fareu a l'hora. Cap problema. Nosaltres ja recolorem i ens en tornarem al parc. No hi ha problema per això. Roger. Sí, jo hi ha una de les coses que ha explicat el Josep Maria. Ell deia que per poder, no sé si superar, perquè jo crec que una pèrdua així no se supera, sinó que s'integra o aprens a conviure-hi, no? Ell parlava d'un pacte de convivència, no? Amb el dolor o amb la pèrdua que ell havia tingut. I a mi m'agradaria que em parlés una mica més, no d'aquells 3 dies, sinó de tots els dies posteriors, és a dir, de tota la vida posterior que ell ha fet, no? Quin és el procés que has fet... amb tu mateix o amb altres persones. Jo crec que hi ha hagut una part, segons has explicat, d'afrontar-ho, inclús tornant allà on van passar els fets, no? Però què has fet durant tots aquests anys? Amb qui has parlat? Has fet teràpia? Has compartit el teu dol d'alguna manera? És a dir, com ho has fet per poder estar avui aquí explicant tot això? Mira, la veritat és que no vaig necessitar assistència psicològica, ho vaig fer per mi mateix. Com deia, afrontant tot el que ha passat, entendre tot. Vaig saber parlar en aquells primers dies, mesos, amb familiars, no? Compartint el dolor, però sobretot doncs, estar no amagant res, no? Perquè és que no volia que hi haguessin... Jo volia parlar del tema amb tranquil·litat i poder tornar a la muntanya i poder tornar a esquiar i tornar a disfrutar de la vida, i això no m'havia de ser una resistència, no? A poder fer una vida, que, com deia abans, que ens mereixem tots, no? I això és una cura, un dol que un ha de passar i li durarà més o menys segons la persona i com és, no? I al final, doncs, bueno, doncs, jo he refet la vida i estic feliçment casat, tinc 2 nenes precioses i la vida continua i disfruto de la vida, no? Més que mai. Per tant, jo crec que he pogut assolir, no?, el nivell aquest de superació i de poder explicar sense dolor. I ara el que jo em queda pendent, i és una cosa que amb aquest documental i amb el llibre doncs, puc dir que tanco un capítol a la meva vida i començaré un altre diferent, però respecte al Balandrau, i és poder donar homenatge als meus companys. No? Sempre havia pensat en una placa, no? però és que no és només la placa, és que ara hi ha un llibre, hi ha un documental, jo crec que més que això, jo no sé, jo no m'ho esperava tampoc d'aquesta dimensió. No? Però bueno, la història és brutal, no? I ho entenc, que al final doncs, hi ha hagut interès d'un autor i d'un documental, d'una productora, de fer-ho llum. Per tant, he aconseguit, a través d'aquestes obres, no? Doncs, tornar a conèixer aquesta història, recuperar-la de l'oblit, no? Homenatjar els meus companys, permetre que les famílies entenguin què va ser allò, tot i que jo només sé el que vaig viure allò, i hi ha altres històries, com els 3 amics de Miralles, el Marí i el Maria Àngels, que no sabem què va passar perquè no hi ha testimonis, però la magnitud d'aquells fets, doncs, les famílies també ho entenen, no? I ajudar-los doncs, també a superar-ho. No? Tot això, tot plegat, doncs, a mi em permet doncs, tancar un capítol ara amb el documental i seguir vivint la vida. Seguir, clar que sí. Balandrau, infern glaçat. No us perdeu el Sense Ficció d'aquest dimarts, com us deia, més aquest documental que obre el Docs Barcelona i que explica la història del Josep Maria, dels seus companys i també hi apareix en Cisco i altres supervivents que han tingut l'enorme sort de poder tornar a néixer després d'aquella tragèdia dels Pirineus Catalans per culpa d'aquell torb. Gràcies, Josep Maria, ha estat un plaer. El plaer ha sigut meu. Gràcies per haver vingut. Gràcies, Cisco. Gràcies a vosaltres. El volia fer un apunt a la noia. A veure, digues. No et facis mala sang amb el Pedraforca, perquè si hem vist les fotos de l'Everest amb el que hi també passa... També és veritat, tens tota la raó. Ja ho sublimem a dalt de tot, ja. Tens tota també a dalt de tot, el més alt. Cisco Carola, gràcies. A vosaltres. Tornem...